Un portafoli és una col·lecció d'objectes reunida per una persona per a un propòsit determinat. Aquest propòsit pot ser l'aprenentatge, pot ser l'avaluació, entonces el portafoli se presenta a un professor perquè l'avalue, o pot ser el portfoli de presentació, que és el que uno elabora, per exemple, per anar a una empresa a demanar treball. El portfoli és una col·lecció d'objectes sempre associats a una reflexió de com aquests objectes, aquests artefactes creats pel protagonista del portafoli representen o són evidències autèntiques de l'aprenentatge que ha fet. Això té que veure relacionant aquests objectes amb objectius del curs o bé amb competències que té que desenvolupar bé al llarg d'una assignatura o bé al llarg d'una titulació d'un conjunt d'assignatures. Hi ha moltes eines per a fer portfolis. Qualsevol eina que pugues en un moment determinat controlar qui la veu, qui no la veu i que pugues estructurar-la en parts pot funcionar. Un portafoli és fantàstic per a una persona amb molts coneixements, podria ser una instal·lació de WordPress local on tu té les estructures en planes, etc. Un blog té la pega de ser cronològic, no? I que les entrades més antigues van quedant enterrades o soterrades més a baix, però amb etiquetes i categories es pot fer també. Una altra eina per a fer portfolis interessants, n'hi ha moltes, podria ser Google Sites o un lloc on te permetís crear el teu lloc web i pots estructurar en parts. De fet, abans citava WordPress i hi ha temes de WordPress específics de portfoli. Però si parlem d'una eina institucional on hi ha una universitat o un institut implicat, possiblement l'eina més adequada avui en dia, que és software lliure, és Mahara. Mahara és un software creat a Austràlia i que permet crear vistes diferents per a diferents professors d'un conjunt d'objectes d'un alumne, incloure reflexions, incrustar coses de fora i que té un control molt fi de qui veu què coses. L'autor del portfoli pot determinar qui veu les seues vistes i durant quin període de temps, etc. Un portfoli, a diferència d'una aula virtual que està definida per el professor, el portfoli és de l'alumne, és de l'estudiant. Jo no sé quina institució hauria mantindre el portfoli personal de tots els ciutadans, potser la Seguretat Social, o el Ministeri d'Hisenda, o el Ministeri d'Educació, o qui fos. Però un portfoli podria ser perfectament una eina de per vida. Comença sent un portfoli d'aprenentatge, passa a ser un portfoli d'avaluació i després és un portfoli de presentació per a que tu el pugues ensenyar a les empreses o allà on vulguis per aconseguir una feina. Tampoc no seria estrany utilitzar un portfoli docent, per exemple, en la carrera docent per a demostrar el que has fet al llarg del temps. El bo que té un portfoli és que no sols és un títol en una llista d'assignatures cursades i una nota que no diu res, sinó que dins del portfoli l'alumne pot justificar els seus coneixements oferint mostres del seu treball. Si tu eres jo què sé, per exemple, estudies comunicació audiovisual, en el teu portfoli pot estar les teues realitzacions durant la carrera, veure l'evolució del treball i preparar en un moment determinat, quan vas a demanar feina a una empresa, aquelles produccions que tu creus que s'alineen en aquesta empresa. Si eres un dissenyador industrial i vas a demanar feina a una empresa de mobles, tu podries mostrar-los només aquella obra teua feta durant la carrera o després que té que veure en la seva línia i no mostrar-los altres coses. La idea fonamental del portfoli és que el control el té el subjecte i és ell que decideix què mostra i què no mostra, i que és un espai personal on els profes tenen poc a rascar. L'únic que podem és indicar estructura o recomanacions quan és un portfoli d'aprenentatge. Però la idea del portfoli al llarg de la vida, possiblement en els pròxims anys la vegem en acció, que l'utilitzem inclús dins del món empresarial com a eina per a demostrar la nostra evolució i les nostres competències en un moment determinat.